Ens preparem per gaudir un cap de setmana per les terres de l'Alt Camp, la Conca de Barberà i l'Urgell, fent la ruta del Cister. Comencem la ruta deixant enrere el monestir de Santa Excreus i agafant el GR 175. Ya está, hay uno aquí. ¿Hay algo especialista en el hierro? ¿Has notado algo? L'has descapullat ja, no? Suposo? Igual ja portaves pinxat perquè ja t'han dit que anaves una mica baix, no? No, però és que aquí s'han forçat de seguida. Un cop solucionada la primera avaria del dia, ens dirigim cap al Pla de Santa Maria, on esmorzarem al bar La Placeta. Al sortir de l'esmorzar, tornem a veure que la roda del Salva està baixa, segona avaria del dia. Un cop deixem Figuerola del Camp, haurem de pujar una pista amb bones rampes, que arribarem al Coll de Colomers. Un cop acabat el descens, arribem a l'Espluga de Francolí, tot havent passat abans per Prenafeta i Montblanc, i ens dirigim cap al monestir de Poblet. Un cop visitat Poblet, ens tornem a dirigir cap a l'Espluga, on dinarem, ja que un amic de l'Esteve ens havia reservat la taula. Un cop recuperades les forces, reprenem la marxa amb la pujada al Coll del Tallat, on algun company va mostrar signes de flaquesa. Un cop hem fet el coll i hem unit el grup, comencem la baixada que ens durava a Vallbona de les Monges, tot passant abans per Montblanquet, on 3 membres del grup s'avancen per arribar al balneari on dormirem. Un cop feta la foto de rigor, continuem per arribar a Rocallaura, on acabem la jornada de pedals i ens trobem el Jesús, que s'havia destacat. Un cop nets i polits, comencem la segona part de la jornada, uns preparant la ruta de demà i d'altres jugant al parxís. ¿Te sabe más que la haya metido dentro o qué?
Com aquestes, Jordi, que si no... Salut! Segon dia de la ruta. Sortim de l'antic balneari de Rocallaura per dirigir-nos a Rocafort de Queralt. Anem cap a Forès, passant per entre els molins, i anem a buscar la pujada forta del dia, uns 5 quilòmetres amb més d'un tram del 15%, anomenat el Coll de Baix, on hem de fer un regrupament que dona per molt. Ara només queda que baixar a Port d'Armentera i arribar al monestir de Santes Creus per donar per acabada la ruta.